començava, Jordi, jo et voldria fer una pregunta, perquè a mi a vegades m'ha passat una cosa semblant quan acabem la fira, però la pregunta és la següent. Fer una programació per Fira Tàrrega seria com construir un castell de sorra? Estem gravant ja o què? Sí. Fer la programació de Fira Tàrrega seria com fer un castell de sorra. Sí, efectivament. Té aquesta màgia, aquesta força que té a veure amb el ser-hi i no ser-hi. Perquè a vegades et sents com molt absurd. Són 4 dies i el 8 després de la fira és immens. Treballes durant tot un any per explotar en 4 dies i amb una immensitat o en un espai de temps que es plega perquè sembla un mes, però un cop acaba això, és com el 8, no? Jo crec que és màgic, és el miracle de la feina que fem, no? Té aquest sentit que té a veure amb l'ara, amb l'aquí, i amb allò efímer. Bé, Jordi, la pregunta és com se sap si un espectacle agradarà? Pregunta fàcil. Com se sap si un espectacle agradarà? Doncs bé, confiant en la bondat dels desconeguts, no? No s'arriba a saber mai, tu confies, no? Hi ha un estudi d'una universitat danesa, a Aarhus concretament, que parla sobre la qualitat i apel·la a la necessitat, a la intenció i a l'habilitat dels artistes, no? Jo crec que si hi ha aquest respecte per l'ofici, si hi ha aquesta honestedat en el que tu presentes, has de tenir una bona experiència. Més enllà que connecti o no amb els teus gustos, però, saps, quan hi poses tot, jo crec que això arriba. El que passa que sovint ens prenen el pèl, ens el prenem a nosaltres mateixos, i això, clar, doncs té resultats obvis, no? Jo crec que sí, ja et dic, si estem en aquests 3 llocs, l'habilitat, la necessitat i la intenció, podem fer bona feina. En primer lloc, Jordi, dir que ha sigut un plaer compartir tots aquests anys de feina amb tu. I et desitgem que et vagi molt bé en aquesta nova etapa que ara comences. I una pregunta, com creus que ha canviat la fira des de l'any que vas començar a la fira actual? I una altra pregunta, què t'emportes de l'experiència viscuda tots aquests anys a la fira? Doncs, què m'enduc de tots aquests anys? M'enduc l'experiència d'haver conegut llocs, mons, maneres d'entendre'l, insòlits. És un contrast molt gran entre el que és aquesta ciutat i el que s'esdevé en altres ambients, a nivell cultural, i la distància entre el que passa durant els dies de fira i el que passa durant la resta de l'any, no? Jo crec que va molt bé t'ajuda molt a posar els peus a terra, a entendre molt que la fira és allò que alguna companyia ha arribat a dir, no? Que és una mica Disneyland, i que la resta de l'any, doncs, bueno, el somni va d'una altra manera, no? Llavors, d'altra banda, també m'enduc, lògicament, el fet d'haver, doncs això, tingut una família, no? Que m'enduc. El fet d'haver estat 16 anys en aquest espai, doncs, clar, vol dir que no només fas companys de feina, fas un equip de persones amb les que et cuides i bueno, i estarem més o menys en contacte, però estaran aquí.
Jordi, en primer lloc dir-te que tots aquests anys de treball doncs, ha estat un plaer doncs això, treballar amb tu, un plaer, un aprenentatge i que ens ho hem passat molt bé. Et desitjo el millor en el futur i donant resposta doncs, a la sol·licitud, a la petició de fer-te una pregunta, doncs jo voldria fer-te'n dues, no una. Com que saps que penso que hi ha vida més enllà de les arts escèniques, et volia preguntar, en primer lloc, si podries condensar tots aquests anys de direcció artística en un títol d'una pel·lícula. I en segon lloc et volia preguntar si series capaç de recomanar una lectura a la nova direcció artística que et faci el relleu, un llibre doncs, de ficció o d'assaig i que no sigui un text teatral. Et desitjo molta sort, ens anem veient i Tàrrega és casa teva i bé, què dius de la pregunta, de les preguntes? Bé, doncs la pel·lícula és complicada, el llibre és més fàcil. Jo ara per Nadal em vaig fer un homenatge i me'n vaig anar a comprar llibres i un d'ells va ser un material que feia temps que volia llegir, que és que s'ha tornat a editar, va ser l'any Gloria Fuertes, molt material d'aquesta poetessa, i em vaig comprar una antologia molt interessant. Aquesta dona té alguna cosa que és, i em sembla únic, que és que té una mirada molt especial. Es mira el món amb molta tendresa i amb molt d'amor. És una mirada que va més enllà d'allò masculí o femení. Ella és un ésser que intenta connectar amb la societat des d'una mirada neta, com aquella que pot tenir un nen, grans filòsofs. I des d'aquí crec que se'n pot treure molt. Llavors, la nova direcció artística li aconsello que a vegades la resposta està en allò més senzill i clar i proper. I respecte a la pel·lícula, doncs ara fa poc em van demanar per la revista Entreacte que els escrivís un apartat, hi ha una secció que es diu Tribuna, i l'he engegat apel·lant a un lloc molt comú en la història del cinema universal, que és aquell Parlament que fa el Roy, el personatge que interpreta el Rutger Hauer a Blade Runner, que parla de visto naves arder més allà d'Orion i etc. I jo crec que la Fira m'ha donat l'oportunitat, ho he dit abans, però de conèixer gent i d'arribar a experiències escèniques que no m'hagués pogut imaginar mai. Jo intentaré que tot aquest coneixement no es perdi en el temps, com una gota d'aigua a la pluja, tornem al Blade Runner, sinó que intentaré en aquest futur intentar això, compartir al màxim tot aquest coneixement que he après i crec que és com a poc el que puc fer per agrair aquesta possibilitat que he tingut. Compartir, transmetre i processar tota aquesta experiència. Bones. Mira, després de tants anys a Targa i treballant a la Fira, tu creus que la gent de Targa, els targarins i targarines, han entès el que és la Fira o encara es pensen que és una festa major? Jo, clar, aquesta pregunta te la farien a tu com a targarí, Joan Marc. Jo crec que qui vol entendre ha entès perfectament, però que més enllà de qui vol entendre,
la nostra tasca, bé, té part de vocació i voluntat transformadora. Crec que hi he parlat sovint d'aquest 10% de més que li suposem als nostres espectadors i crec que és un bon percentatge. Vull dir, és molt difícil, complicat i fins i tot pot ser pretensiós intentar dir que sabem què vol o busca el públic. No? El meu públic vol o deixa de voler, delicat. Pensa que sí que creiem en la intel·ligència de les persones, tendim sovint a infantilitzar el públic, a pensar que en sap o que pot arribar a decodificar menys. I jo, bueno, això, en algun moment, doncs, intento que, bueno, creure en aquests espectadors, no deixar de creure en la societat que tenim i arribar amb ells en materials que, com deia al començament, tenen a veure amb una qualitat, però que espero i crec que poden ser interessants per ells, fins i tot en aquell moment en què crec que poden ser una mica delicats per falta de context, coneixement. Per això els programem, per això aprenem veient-los, o canviem, o... Llavors, jo crec que la fira, lògicament, té alguna d'aquella festa major, vull dir que és una festa, però amb els anys crec que, i sobretot aquests últims, hem canviat bastant aquesta impressió. I venim menys a celebrar, i venim més a gaudir de les arts escèniques. Hi haurà gent que no hi estarà d'acord, que trobarà a faltar aquella música, aquelles festes, o aquella joventut que ha desaparegut, com la meva, no? Que ara balla per aquests carrers. Sí, jo crec que t'he respost. Des de l'àrea pro, des de la visió dels professionals, per quin al·licient té i quines dificultats té per un director artístic programar un esdeveniment que al mateix temps és un mercat d'espectacles per a professionals i un festival per al públic general? Clar, aquest és el secret. Aquesta és la pregunta. Vull dir, el projecte de fira no som un festival, som una altra cosa. Som festival, però també som un espai d'exhibició i moltes altres coses que el que busquen és que aquesta exhibició, aquest material que exhibim, aquest sector que representem, doncs arribi qualificat, fort i amb peces que arribin ben fonamentades. Això vol dir que no programes ni a cop de talonari perquè no tenim el pressupost. Vull dir, al final és molt fàcil programar, perdó, però crec que hi ha grans festivals, treballéssim amb la lògica, crec que estaria molt fàcil, aquí hem de procurar equilibrar i pensar en el que pensen molts contextos. Aquí és un mercat, el nostre, que és nacional, que és internacional, que és estatal. Llavors has d'intentar posar-te al cap de tothom i alhora posar-te al cap de la gent que també, no només és de Tàrrega, la gent que ens visita els 4 dies de fira. Llavors, entrant al cap de tota aquesta gent vol dir intentar oferir una mostra ben variada i rica del que s'està esdevenint avui a casa nostra i a fora. El que té a veure amb cases perquè, bé, som un espai que depenem d'institucions públiques essencialment catalanes i la peça o el material que programem de fora té a veure amb això, amb aquestes ganes de fira d'obrir camí, d'inspirar-nos i de funcionar també com un espai d'això, d'inspiració, que crec que és la gran línia o el gran moment en el que estem ara, que hem superat la compravenda directa, que hem superat el fet del producte. Estem com entrant en una era en què, tal com en tenim el mercat, ha canviat i venem més això, perfils, possibilitats, que no pas peces o companyies que presenten materials acabats. Però és una equació molt delicada, és una equació delicada que, bé, sempre et deixes algú. Jo he tancat això ara,
És el teu? Clar, és que el tinc aquí i vaig... Estimat Jordi Duran, fa quasi 16 anys que treballes en les arts de carrer. Durant aquests 16 anys has pogut veure moltes realitats. Jo em pregunto, en aquestes quasi 2 dècades, quins han estat els països que han apostat o estan apostant més per les arts de carrer? I a nivell de les arts de carrer catalanes, com veus el seu nivell creatiu, com estan a nivell d'exhibició de xarxes i com estan a nivell institucional? Jo crec que s'ha de conèixer bé el que ens rodeja i va molt bé no per frustrar-te, vull dir que és molt fàcil mirar el veí que és més ric que tu o que sembla que el treball li va millor que tu, que té unes condicions laborals més bones. Això no és sinònim de viure bé, millor o pitjor, encara que així en aparença pugui semblar-ho. Jo crec que el que és important és conèixer el lloc on vivim i treballem, la naturalesa del sector i a partir d'aquí comparar-nos, veure i adaptar el que podem, o lluitar per adaptar el que ens sembla que pot implementar-se de manera correcta. Em sembla un fracàs com determinades polítiques culturals, el model anglosaxó, començament la dècada del 2000, les indústries culturals, les indústries creatives, els crèdits reintegrables, tota aquesta filosofia em sembla una gran presa de pèl i hem vist que a la llarga això no ha portat enlloc. Vull dir que hem copiat un model que per naturalesa no tenia res a veure amb nosaltres. Els Estats Units, per exemple, no tenen Ministeri de Cultura i el mecenatge, la filantropia està completament legislada i té sentit perquè fa 1000 anys que la practiquen. Però, en canvi, sí que hi ha maneres de fer, com per exemple, i ara parlem i em centro en el tema de les arts de carrer, jo tinc 2 models molt al cap i els he tingut sempre i els he posat en diàleg, que és el francès i l'anglosaxó. Al Regne Unit, sobretot arran dels Jocs Olímpics del 2012, i també perquè hi van veure i entendre ràpidament aquesta capacitat de les arts de carrer de connectar amb la gent i de ser realment una eina de transformació, és a dir, han invertit molts diners en juntar persones que mai s'haguessin ajuntat en barris conflictius, servir a persones que tenien oblidades i que estaven en risc d'exclusió social, etc. Jocs Olímpics i aquesta línia comunitària, el Regne Unit ha invertit fort i a través d'una política estructurada i crec que han arribat a llocs molt interessants. Avui hi ha una xarxa que és Without Walls Consortium, tenen 2 grans associacions i que van treballant i avui dia, després de tots aquests anys, estem trobant al mercat global peces que són, doncs, això, abanderades d'aquesta manera de fer, d'aquest model que encara, doncs, això, està creixent, perquè et dic que el Regne Unit és relativament nou, tot això. A França, clar, la situació ha anat d'una altra manera i quan pensem en França pensem en diners, en condicions laborals, pensem en grans centres de creació. A Tàrrega mateix hi va haver un moment, abans de la crisi, que estàvem emborratxats i teníem ganes de fer un centre de creació, de construir un espai, sort que no el vam fer. Vull dir, ara estaríem pagant factures de la llum i de la calefacció i de personal que el 2012 haguéssim hagut de tallar perquè es va caure tot, es va morir tot i ara encara estem creixent, encara estem recuperant-nos d'aquell moment. Però si mirem a França, ràpidament ens podem enfadar, entrar en una queixa que no sempre pot ser constructiva, o si el posem a les nostres institucions com a model, estem tan lluny, molts nivells, que pot resultar traumàtic per uns i altres. Jo crec que
A Catalunya, i ara et parlo de com veig la situació de les arts de carrer a casa nostra, penso que estem sols encara, que estem molt sols. Penso que a la fira encara se li està demanant massa, que tenim massa pressió, i que, com que ja som aquest espai, no? Com que donem sortida a gent que engega, com que donem sortida a materials que no es veuen en altres espais, o sigui, aquesta especialització nostra, doncs, en un moment ens pot arribar a no ser beneficiosa, vull dir, perquè amb això estem tallant, no? Som el país d'una cosa, no? I ja està. Vull dir, penso que tenim una plataforma de les arts de carrer, tenim tot un sistema que encara podem regar més i que podem treballar i que hem de treballar nosaltres, amb les institucions. A vegades també seria molt fàcil per part meva carregar-me qui fos, no? Em faltaria temps per estendre'm. I és un debat que no tinc resolt, que tinc ganes de continuar, més enllà de fira. Però crec que ens falta molt encara i que ens falten molts àmbits, tant en l'acompanyament d'artistes, tant en la producció, tant en l'àmbit de l'exhibició i del mercat. Continuem treballant més a fora que a casa nostra, molt més a fora que a casa nostra. I ens falta tot un àmbit que és el de la recerca, que està molt pobre. A part, t'he de dir que hi ha moltes tesis en UNESCO i en carrer, poques. Quan podríem parlar-ne, doncs, moltíssim, no? Vale, ara jo vull dir una cosa, si em deixeu. No, jo també vull dir que ha estat un plaer treballar amb tots vosaltres, que ha estat molt divertit, que hem passat moments de tota mena, lògicament, com en tota família, que abans us deia, però us desitjo el millor. I sobretot, més enllà de la... Estúpida. I sobretot, més enllà de la Glòria Fuertes, no perdeu mai aquest esperit de batalla i joc que corre per aquests carrers, que toca, i més que mai. A la lucha, Torete!